Quan la Lídia acaba el 89 i quan parla de Font Martina jo era monitor de les Painaves i navegó al monitor. I jo els coneixia com a membres de l'equip direcció, però jo era un monitor, ras curt i amb molt orgull. Aleshores, avui m'han demanat que expliqués 4 coses d'aquesta segona època prehistòrica, que quan ho deien em sento una mica diplodocus, a part de pel pes, pel pas del temps. Aleshores, per tant, jo us parlaré de l'any quan acaba la Lídia, entro jo, com és el que dèiem secretari tècnic. Jo soc un secretari tècnic. Ja m'han fet posar aquí secretari general, però si no, no s'entendria. Però que ara es diu secretari general. Es deia secretari tècnic, no us digui. Aleshores, clar, em va fer gràcia avui quan he vist en Ramon, un dels companys d'aquella època, que em deia, hòstia, només vas estar 3 anys? Vas donar molt pel cul, tio. En el sentit, ho deia en plan catxondo, en el sentit que dins de l'estaf de Desplat van ser 3 anys que vam fer, no sé si massa coses, moltes coses, i potser per això la sensació és que van ser molts anys, no? Clar, aquesta època coincideix quan es crea Entorn, quan Arec i Esplaix es fusionen, és quan es neix l'Escola Lliure al Sol, és quan enfortim la relació amb la Fundi, és quan canviem fins i tot el format de tercer-segona, és quan apareix el Punky, el logo, que a més m'entrarien anècdotes. Si us heu trobat uns pins de color groc és perquè es van equivocar del color i van sortir grocs i vam tenir l'esplac naranja i l'esplac limón, però bueno, ens els van regalar, sempre van ser molt pobres i dir, això no ho paguem. Va ser també com vam començar a crear els sectors geogràfics, com vam començar a ampliar més relacions internacionals, va ser com vam començar a formular i a escriure l'ideari actual, vam crear la comissió de joves que després ha esdevingut Esplac Jove, va ser com ens vam liar a comprar Avinyó. Va ser 3 anys molt... En tot cas jo no us vull avorrir amb tot el que vam fer, l'únic que us vull explicar és el que jo us vull dir en tot cas és que a mi vaig tenir l'immensa sort de ser-hi en el moment que aquest nen que es diu Esplac va començar a créixer, se'ns va començar a fer gran, és el moment que quan es comença a fer grans havíem de tenir clar com volíem que creixés, i dic la immensa sort perquè en el fons veure i viure un fill créixer sempre és extraordinari, però a més, clar, és una època en què Esplac se'ns fa adolescent, en el sentit que està canviant i com sabeu la relació amb adolescent és apassionant però és molt complicadeta, apassionantment complicadeta i esgotadora, això sí, molt enriquidora, i per tant, clar, va ser uns anys de molts pocs. Doncs jo no sé ben bé avui per què m'ha tocat parlar a mi d'aquesta època, perquè aquí podríem parlar-ne tantes i tantes persones que probablement ho farien més representativament que jo, inclús. Miquel Àngel, en Carles, la Carme, en Pep Àngel, en Xavi, la Marina, la Dolo, en Pepus, la Bet, en Dani, la Lali, en Pedro, el César, en Ramon, en Jaume, la Montse, la Gemma... Bueno, i continua. I que és el que he dit, la Berta he conegut avui, no sé on estàs, hola, que realment és el que he dit al principi, que al fons és una mica un granet de tots nosaltres, no? Però de l'únic que avui us volia parlar, ja que m'ha tocat això, és d'això, de les persones, perquè en el fons els projectes els fem i els tirem endavant les persones. I jo em sento molt afortunat d'haver conviscut amb aquestes i aquests cracs amb els que vaig conviure, perquè vaig aprendre molt. Vaig aprendre molt i vam aprendre molt. I quan avui repassava aquests moments per les exigències del guió, que em tocava fer, doncs m'adono que potser tot aquest pas, ja des de la base com a monitor, i amb aquest pas inexorable del temps, que el temps va caient, t'adones que tot això m'ha influït moltíssim, a nivell personal i a nivell professional. Perquè, si més no, i això és l'únic que voldria destacar, per no avorrir-vos, que d'aquella època hi ha una cosa que per mi és molt, molt, molt important, que vam intentar no oblidar-nos mai, que no vull dir que s'hagi oblidat, ni abans ni després, i és la paraula educació. Som una associació educativa, des dels principis, i en aquell moment, quan si algú, amb el dia a dia, perquè el dia a dia ens atrafaga, acabem a vegades fent les coses per fer-les, no sabem a vegades, se'ns oblida per què les fem,
ens ho recordàvem, ens fèiem un toc d'atenció, no oblidem que estem treballant per l'educació, perquè l'educació penso que és un instrument indispensable perquè la humanitat pugui progressar cap als ideals de pau, de llibertat i de justícia social. Crec que l'educació es fonamenta en 4 pilars: aprendre a aprendre, aprendre a fer, aprendre a conviure i aprendre a ser. I estem aprenent cada dia, constantment. Per això la nostra tasca i la vostra i els que vindran després és tan important. Perquè fins i tot els que hem estat vinculats d'alguna manera al món educatiu o no, sabem que el nostre bressol educatiu ha estat l'esplai de nen i després de monitor. I si a sobre resulta, almenys en el meu cas, que formes part de la sala de comandaments d'aquest vaixell que es diu Esplai, això és un luxe. Per tant, deia aprendre a ser. I jo crec que som una associació educativa que hem de voler sempre aprendre, progressar, transformar el món, perquè tots nosaltres som molt importants. A mi m'agrada recordar el que vaig sentir una vegada amb una educadora que deia que el dia que ens falti entusiasme pel que fem és millor retirar-se o dedicar-se a una altra cosa. La nostra és una activitat d'un gran compromís amb els infants, els adolescents, els joves, les seves famílies, un gran compromís amb el país. I faig meva aquesta frase tan nostra que ho vull dir molt rotundament, jo me l'he fet molt meva, que amb el pas del temps cada vegada és més clar que sense cap mena de dubte l'educació ens fa lliures, associar-nos és evident que ens fa forts i estimar-nos sobretot ens fa feliços. Per tant, per molts anys Esplai.